Una dona vídua i la seva filla adolescent són les protagonistes d'un curtmetratge gravat per un grup de veïns de Vallvidrera. És el segon que realitzen, però a diferència del primer, que tenia un caire més reivindicatiu, l'Espantall explica un conte. Els Vallvidrera no solament és cases residencials i el parc és molt maco i així, sinó que Vallvidrera ha tingut una sèrie d'històries i encara les té, que a vegades no es veuen o amagades, i és aquí on hem buscat aquesta història que no desfigura molt la realitat. Què, anem cap a la quadra? A veure què. Amb un espantaocells misteriós que hi posa el punt de màgia i fantasia de molts contes, la història explica els esforços de dues dones per refer-se després de ser desnonades, capaces, si cal, d'enllaurar la terra com ho van fer les dones durant la Guerra Civil. Vaig trobar que, bueno, que és el mateix problema que es repeteix durant anys i anys i anys, no? O sigui, la lluita i les ganes de sobreviure que tenim les dones i el tirar endavant, i l'arada és un símbol, no, d'aquestes ganes de lluitar que tenim les dones. Tots els escenaris són fàcilment recognoscibles pels llebrencs i els tres actors que hi apareixen són veïns de Vallvidrera. Em va com costar una mica posar-me sempre com a dintre el personatge, perquè es graves una escena, és res, un moment que surts tu i, o sigui, et poses el personatge, graven un moment molt curt i després t'has de tornar com a sortir, vas a gravar un altre puesto i t'has de tornar a posar el personatge, i no sé, el teatre, com que és tot el rato del teatre, doncs les 2 hores, per exemple, que estàs el que sigui, tot el rato ets el mateix personatge, i és que no surts del personatge, és com molt més simple. A la presentació del curt, al Centre Cívic Vallvidrera, hi van assistir més d'un centenar de persones. En la realització també hi han col·laborat voluntàriament diversos professionals del cinema que han deixat un llegat audiovisual per a la identitat de Vallvidrera.